El Congrés dels Diputats ha acollit avui la capella ardent de l'expresident de la Cambra Baixa, Manuel Marín. El rei Felip VI ha donat el condol als familiars i ha destacat l'estimació de la corona a Manuel Marín, que ha estat, ha dit, un gran polític i servidor públic. També han volgut donar el seu darrer adeu a Marín, el president Mariano Rajoy i diversos membres de l'executiu. Sobretot, han visitat la capella ardent membres del PSOE com Pedro Sánchez o els expresidents Felipe González i José Luis Rodríguez Zapatero. Tota la classe política s'ha acomiadat de Marín, a qui han definit com un gran europeista i un home d'Estat.